Ei, què passa, troneres? Avui un experiment, transmetre amb DMR, radioenllaçat pel QO100, el satèl·lit geoestacionari. Estic intentant provar aquí. A veure si el que és aquest. Hola, prova test, crida Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima. Ja saps. I no sé, al final tu el QO100, tot allò que vas muntar, vas plegar, no tens temps, que va passar amb tot allò, que tot el material aquell del DX4 al final. M'ho expliques i ja quedaré amb el BT. Endavant. Vale, estic provant. Entro. Entro, sí. Sí que entro. Vale. Estic amb el walkie provant. Vale. Doncs sí, ho tinc aquí muntat, però ja... amb el Ben es va jugar el que és l'LNB, tenia que canviar el cable i bueno, s'ha quedat tot en un projecte una mica abandonat. I tenia que tornar amb el Jordi, bueno, amb el Jordi que encara tenia que muntar-s'ho que era seva i s'ha quedat així, vull dir, s'ha quedat una cosa així, stand-by, està parat la cosa. Endavant, Indio Col Bravo, 3 o 10 si anem. Ara estic amb la meva tele i quatre pisades més, però he disminuït el ritme i més encara que he de baixar. Vinga, Jordi, no s'hi pot escoltar. DG2140009, l'incat amb el... Vale. Estic fent SA3 Hotel Sierra Lima a través del walkie-talkie amb el radiodití entrant pel S, o sigui, pel QO100 amb el 21409 amb un radioenllaç experimental. Indio Col Bravo, 3 Hotel Sierra Lima, vinga, merci per la informació i ara està provant. Vinga, 73, Pau. Suposo que ens escoltarem abans de canviar l'any, però si no, doncs, feliç any nou i totes aquestes festes. Bona nit.